Va, som-hi. Era una fàbrica. El veïnat. Hi ha la biblioteca, que està molt bé. Fan d'això per la gent gran. Jo dic no sé si és de planxa o de què és aquell aparato. I vam anar a l'arxiu que tenien allà de Salt, sí. Resulta que diu que és un teatre, jo no sabia això, no ho sabia, cosa en siguin. El canal, el teatre del canal. Quants anys fa que van tancar? Però allò sembla planxa feta a trossos de planxa. O sigui, n'he sentit a parlar, vale? Però no hi he estat. No, el teneu? No, el teneu no. Però el teneu no és allà al teatre, no? Sí, ja el conec, sí. I vaig ensejar al teatre de Salt. Sí, a vegades a bailar sevillanes, bueno, aprender, Ai, això no l'he entrat jo, això. Vull dir que està molt bé perquè ja veig que hi ha mainada, que estudien català, aquestes coses. Está muy solicitado, la sala que ya arriba grande. L'auditori. Sí. Està molt bé, sí. Em sembla molt bé, sí. Encara que no hi vagi, em sembla molt bé. Bé. Això sí, sempre uneix, no? Sí. Tothom té el dret a participar en el que vulgui. Porque nosotros nos juntamos allá para hacer cosas. I tant. Home, és una cosa pel poble. Es necessita de tenir un lloc on les persones puguin expressar, puguin distreure's. Ho veig molt bé. Que la gent participi, sí. Havia treballat 25 anys i la meva germana 25 anys. No com la Gasol, que està tancada, que es podria aprofitar. Això sí. Diria a tothom que hi vagin. I dic a la gent que vinguin a participar a la Coma Cross. Bueno, que vaya la gente y decida lo que le agrada y lo que no quiere hacer o lo que quiere hacer. Ateneu Populars, Coma Cross. Veniu tots a la Comicross. Em sembla que ja està bé, no?